És Fran Ferri en el seu hàbitat. Són imatges d'ahir de la comissió d'investigació del cas Taula a l'Escorx, amb el síndic de Compromís demanant-li explicacions, poques se'n va obtindre, això sí, a Rafael Blasco. Les trames de corrupció dels populars són un dels motius que van moure Ferri a clavar-se en política. Però segurament el que més va pesar va ser el seu activisme LGTBI. És el que li va atorgar una certa popularitat quan el 2011, ja candidat a l'Escorx, es va declarar obertament gay. No és que era de cap armari, perquè, com va dir el seu amic i ara rival Enric Morera, el Fran no necessitava eixir d'un lloc on no havia estat mai. Nascut a Canals, i per tant de bo de la Rosa al Forn, Fran Ferri es guanyava la vida com a enginyer en una empresa del sector de l'automòbil abans de dedicar-se plenament a la política. Ara, després de 4 anys com a síndic del seu grup a l'Escorx, ha fet un pas més avant i ha declarat la seva intenció de ser el número 2 de Compromís en València. Motius per a sentir-se fort en té, perquè ja va ser el candidat més votat en les anteriors primàries i només el joc de trons de la coalició el va baixar al número 4 de la llista. El problema és que Enric Morera també aspira a eixe número 2. A veure com ho arreglen. D'això, de l'acció de govern del Botànic i de les perspectives electorals del seu grup, ens parlarà avui Fran Ferri, Halcones i Palomas. Fran Ferri, síndic de Compromís en les Corts, bienvenido a Halcones y Palomas de nuevo, pues ya estuviste aquí hace unos años. Muy buena nit, encantado de estar así de nou y bueno, a la vostra disposició. Además, en pleno proceso preelectoral, ¿no? Sí, sí, ya estem ahí en marcha, estem ya en precampaña electoral y también en plena campaña de primarias de Compromís, así que es un momento intenso de la legislatura. Además, vamos a hablar y demás cosas en esta noche en Halcones y Palomas. Voy a presentar a las personas que nos acompañarán, los contertulios esta noche. En primer lugar, Isabel Olmo, subdirectora del Levante. Isabel, buenas noches. ¿Qué tal? Muy buena nit. Y gracias por acompañarnos. Gracias a vosotros aquí. Por convidarme. El periodista de Valencia Plaza y asiduo de Halcones y Palomas, Ximo Guard. Ximo, buenas noches. Hola, Guillermo, buenas noches. Y finalmente, Rosana Berenguer Crespo, periodista del Diario ABC de la Comunidad Valenciana. Rosana, buenas noches. Buenas noches. Bueno, tenemos mucho tiempo por delante, pero aquel tiempo también vuela, así que vamos a intentar ir al grano. Hay una primera cuestión que tenía yo, que yo pienso, que lo he dicho también en la introducción, que puede ser un poco frustrante para una persona que forma parte, no del gobierno, pero sí en las cortes de la coalición que ha llevado el Pacto del Botánico al poder. A mí me da la sensación de que después de 4 años de gestión, quizás os daba, vosotros pensabais que os hubiese encontrado un escenario político muy diferente, porque de repente ha aparecido Vox, ha habido esta especie de votación en Andalucía que ha dejado a todo el mundo un poco pues perturbado, si se quiere decir, y parece que uno de los temas más importantes de la campaña va a ser el eje identitario nacional. ¿Pensáis que de alguna manera es injusta esta situación para la gestión que se ha hecho estos años? Bé, jo crec que certament el panorama polític actual no és el que a nosaltres ens agradaria, no? Perquè certament així hem tingut un oasi, diguem-ne, dins del que era la política espanyola, però els fets que han estat passant darrerament pues, també ens han arribat, no? I està tenint el seu efecte. Crec que és un efecte, no? Que afectarà sobretot a la banda dreta, no? de l'electorat, però sí que és cert que d'alguna manera els missatges i els discursos i els temes que s'estan tractant precisament no són els temes que parlen sobre els problemes dels valencians i valencianes del seu dia a dia, sinó que estem parlant més de Catalunya i Venezuela últimament que no que de determinats problemes que poden tindre els valencians i valencianes, inclús coses que estiguin per solucionar encara pel govern del Botànic, no? Que jo preferiria que es parlara d'això que no d'altres qüestions, perquè en aquest terreny la veritat és que jo personalment no em sent còmode, i més parlant d'unes qüestions com és Vox, no? Un partit com és Vox, en el que pues, no compartir res, sobretot és un partit que jo personalment, no? Com a persona LGTBI, com a persona homosexual, em sent atacat per aquest partit, perquè està diguem-me que no em mereix uns determinats drets, no? Que m'he guanyat i que crec que totes les persones es mereixen els seus drets. Un partit que defensa retrocedir en drets, vull dir, com un partit que defensa retrocedir en drets pretén millorar la vida de les persones, no? Llevant-li drets a unes determinades persones, millores la vida. Llevant-li drets a les persones LGTBI, a les dones que són maltractades, a qui li estàs donant drets? Als maltractadors, als violadors, als agressors de les persones LGTBI. I sobretot m'assusta que partits com Ciudadanos i el Partit Popular pues, d'alguna manera estiguen blanquejant la imatge d'aquest partit, convertir-lo en un partit possible per a governar amb ell, no? I crec que és perillós este retrocés en matèria de drets humans.
En 2015 la victoria de la izquierda fue bastante clara en las autonómicas, sobre todo en votos, incluso más que en escaños, y eso pues generó un colchón y bastante sensación de tranquilidad. Eso y el desbarajuste que ha tenido el Partido Popular casi toda la legislatura. Entonces, muchas veces cuando yo preguntaba, o incluso en la prensa, salían cargos del Botánico diciendo esto para la segunda legislatura, ¿no? Que había cosas que no había prisa, ¿no? Con la sensación de que realmente había tiempo por delante, al menos 8 años. Ahora eso no está tan claro, pero evidentemente pues partir desde el gobierno, entonces es una posibilidad en principio probable. ¿Cuál sería el principal objetivo desde tu punto de vista del Botanic 2, para entendernos? Yo creo que el principal objetivo del Botanic 2 és una vegada han passat aquests 4 anys, que han sigut uns anys de realment molt de reforma, no? Perquè s'han aprovat més de 66 lleis a les Corts Valencianes, comptant també els pressupostos. 4 pressupostos, per cert, que s'han aprovat en temps i forma, després de negociacions. Els últims crec que han sigut els més fàcils d'aprovar de tots els pressupostos que hem tingut. I crec que el que ha de continuar fent el Botànic és assentar totes aquestes polítiques. Necessitem almenys aquests 4 anys més per a aquestes polítiques s'assenten, que les lleis que hem aprovat se comencen a aplicar. Crec que això haurà de ser sobretot la tasca del Botànic la legislatura que ve, i començar ja transformacions de més profunditat, no? Crec que la llei de serveis socials ja fa una transformació en profunditat del que és el model de serveis socials. Passem de parlar de simples prestacions a drets de les persones que s'han de garantir, no? I això crec que és un canvi de paradigma que hem començat a instaurar així, però com s'estan aprovant tots ara a finals d'aquesta legislatura, crec que el moment de desenvolupar-los, de fer tots els decrets que ho desenvolupen i que fiquen aquestes mesures directament en marxa, pues, serà la legislatura que ve. Tenim molta feina que fer encara en sanitat, aquesta reversió de moltes privatitzacions. De fet, és que estic segur que els que porten a la Marina Salut, no? Estan desitjant que se faci la reversió, perquè estic segur que estan perdent diners, no? I ells buscaran inclús aquesta reversió. En canvi, voten per aquí. però clar, ells volen fer aquest trueque, no? De vos donem esta, però mos permeteu mantenir les que sí que ens donen rendibilitat, no? Jo crec que això tampoc poden caure en aquest parany i hem de treballar per a que aquesta sanitat siga 100% pública, perquè jo entenc que no, la sanitat no pot convertir-se en un negoci, no? I al final, si n'hi ha una gestió privada, el que passa és que el negoci ha d'estar, perquè si no, ninguna empresa invertís en un negoci ruïnós, no? I crec que aquesta serà una de les grans tasques de la legislatura que ve, i en educació acabar definitivament amb els barracons, una cosa que ens havíem marcat per aquesta legislatura, però que no ha sigut del tot possible, però bueno, ens hem reduït a la meitat, no? I crec que en aquestes coses hem d'avançar, i sobretot un dels grans reptes que tindrem i que tindrà tot el món és el repte de lluitar contra el canvi climàtic. Ja no lluitar contra el canvi climàtic en plan de que no vaig a passar, sinó contra els efectes, perquè el canvi climàtic ja ha arribat per a quedar-se, ja estem notant-lo, i el que haurem de fer és intentar mitigar els seus efectes i que no vaig a més, no? Què tal? Molt bona nit. Però jo tenia, sí, algunes quantes preguntes, m'agradaria, després d'aquests 4 anys al front del govern de la Generalitat, el discurs que ja es portava d'abans, que s'ha tornat a insistir al llarg dels 4 anys, del tema del finançament. Mm-hmm. El greu problema del finançament, que fa que s'arrosseguin un munt de problemes econòmics que impossibiliten fer projectes. Com se sent vostè com a síndic de Compromís quan veu que venen ministres del govern d'Espanya o fins i tot el president del govern i no s'aconsegueix una promesa o unes paraules clares perquè fa el finançament, que al final vostè governa junt al soci del partit? No se sent una mica com dient, es creu realment que realment en algun moment determinat això se va poder abordar? Jo estic superconvençut de que el Consell del Botànic, que està integrat per PSBB i Compromís, té un compromís ferm i clar. El president Ximo, la vicepresidenta Mònica, tenen un compromís ferm i clar de reclamar, no?, el que és el sistema de finançament. Ara bé, sí que ens hem decebut en quina ha sigut la resposta dels diferents governs d'Espanya davant d'esta proposta o d'esta petició, no?, que a més és unànime, ha sigut unànime esta legislatura a les Corts Valencianes, ha sigut quasi unànime als carrers, perquè el Partit Popular no va voler vindre a aquesta gran manifestació. Però sí que és cert que és decebedor, no?, que Pedro Sánchez, que abans de ser president deia que això havia de ser immediat, que el govern d'Espanya el que tenia que posar encima de la mesa era una proposta política de reforma del sistema de finançació i que deixava de dar voltes, que a més està en una entrevista, crec que en València Plaza, no?, o en un diari valencià, i sí, Pedro Sánchez dient aquestes paraules. De fet, jo li les vaig repetir a Ximo Puig en un ple, i en canvi
en el moment en què sigui president, el primer que va fer en una de les primeres compareixences va ser respondre-li al meu company Joel Baldoví que aquesta legislatura no anàvem a tindre aquesta reforma del sistema de finançament. Jo crec que és una errada, crec que sí que és cert que és un govern que té més diàleg, no?, amb el govern valencià, que és el que també diu sempre el president, però en esta qüestió no ens han donat ninguna solució. I per tant és decebedor i crec que haurem de continuar apretant. A mi em fa gràcia, no?, perquè quan és que li pregunté a Ximo, el mateix que li preguntava quan anava a Rajoy, em diuen que estic apretant a Ximo, i jo no apreté a Ximo. Ximo és el president del Consell del Botànic, no és el president del PSPB de la Generalitat. I quan jo li pregunto, li estic preguntant com a soci del Botànic, perquè nosaltres també estem en aquest Consell, li pregunto l'opinió del Consell sobre el que està fent un determinat govern a Madrid, en este cas és el govern de Pedro Sánchez, que coincidís, no?, que és del mateix partit que Ximo, però el compromís no ha canviat la seva manera de preguntar sobre aquestes qüestions. Si s'envien les preguntes que feia quan demanava Rajoy i Montero, pues, com va dir Mònica, no?, el que valia per a Montoro val per a Montero, no?, i nosaltres és el que estem fent. Ahí, bueno, hola, Fran. Aunque es verdad que ahora utilizas la réplica que antes no la utilizabas, ahí sí que habéis subido un poquito el tono, que también es se puede entender como lógico. Bueno, yo quería hacerte otra pregunta. Sí, a eso también te... Un día que no vaig gastar la réplica, després de que Ximo me responguera i alguns periodistes van opinar que no m'havia respost a lo que jo li havia preguntat, jo dic, bueno, pues a la pròxima, quan veig que no m'ha respost a lo que li he preguntat, li faré la réplica. I ara que li faré la réplica, ara l'apreta-me, no sé què. Si no m'apreteu a mi, no? Si no li faré la réplica, m'apreteu a mi, però si li faré la réplica, soy jo el que està apretant a Ximo. Bueno, jo crec que Ximo se va agarrar bé, jo m'ho vaig agarrar bé, perquè crec que forma part del que és el debat polític, i ell entenc que és la meva tasca i és el que ha fet sempre compromís, no?, en este tema. Nosaltres, mané qui mané, aquestes qüestions ens les prenem molt seriosament i crec que ha de ser així, no? Jo quería hacerte una pregunta, una reflexión. Yo soy muy de la política ficción, me gusta mucho, lo que tanto os gusta a los políticos. Entonces, ahora, recientemente el domingo, Valencia Plaza sacó una encuesta que por primera vez pues daba que la derecha podía sumar, ¿no? Creo que es una foto fija de ahora, pues igual cuáles son las sensaciones. Yo no sé si se descartó muy rápido y hubo un exceso de confianza en las fuerzas del Botánico. En el PSPB se reflexionó más, igual en Compromís no tanto, y quería preguntarte sobre este asunto. ¿Crees que se saltó demasiado rápido la posibilidad de reflexionar para hacer un adelanto electoral? Porque yo a veces pienso que si la Comunidad Valenciana, el Gobierno Valenciano hubiera convocado y las hubiera hecho pues después de verano, por ejemplo, antes de Andalucía, aquí no había el caldo de cultivo que sí que había en Andalucía, por ejemplo, para Vox o para ese vuelco, y quizá incluso hubiera, ¿no?, hubiera sido como todo muy tranquilo, a toro pasado todos toreros, pero no sé si alguna vez reflexionáis pues, con los compañeros o decís, jo, pues igual nos hubiera venido mejor esto. Bueno, la verdad es que, quan estàvem parlant d'avançar les eleccions, també estàvem en el moment també de que eren les eleccions andaluses, no? Igual hagueren inclús coincidit en el temps pràcticament, i la veritat és que nosaltres mai, que a més nosaltres sí que som partidaris de que alguna vegada les eleccions valencianes tinguin el seu propi cronograma i vagin diferenciades de la resta d'eleccions autonòmiques, perquè volem realment també centrar el debat en el que és el nostre territori, i a més com a compromís amb un partit que això creguem que seria bo, no?, per a la política valenciana i per a que es parli dels problemes dels valencians en concret. Però, clar, estem en una legislatura en què encara estem aprovant lleis, no?, que creguem que són importants, i segurament si no ens plantejàvem aquest avanç electoral, no per pur electoralisme, no?, de política ficció, sinó perquè pensàvem i pensem que mentre hi hagi aquestes lleis que considerem molt importants, com era la llei de serveis socials que es va aprovar la setmana passada, pensàvem que el prioritari era això, i no era guanyar unes eleccions, sinó que s'aproven aquest tipus de lleis, no? I per tant no estàvem fent el càlcul electoral de guanyar unes eleccions i mirar de com anava a quedar i si ens venia millor el vent o no de cara, sinó veure que primer havíem de complir amb determinades coses abans de poder-nos oferir de nou a la ciutadania per a que ens votara. Sí, yo quería recoger un poco la pregunta de Isabel sobre el tema de la financiación, porque has puesto el foco bastante en el gobierno central, y has comentado que preguntas a Ximo Puig al respecto sobre su opinión, pero
Ximo Puig anunció como uno de los grandes anuncios recientes la comisión bilateral que se creaba entre Generalitat y Gobierno Central para tratar el tema de la financiación. Recientemente hemos sabido que en esa primera reunión de la comisión bilateral no se va a abordar el tema de la financiación. Quiero decir, el foco también está puesto en la Generalitat, en el Gobierno autonómico. ¿Qué pensáis sobre el hecho de que ni siquiera se vaya a abordar la financiación en esa comisión? Y la veritat és que jo quan ho escoltava de camí a Tavernes, que són a Oliva, que són estat este matí, la veritat és que m'ha semblat decebedor, no? Perquè jo esperava que almenys aquest tema estiguera damunt de la taula. I com he dit abans, qualsevol cosa d'estes que venen des del govern de Madrid i ens diuen no se va parlar de finançament d'esta legislatura, avui en aquesta comissió bilateral no se va parlar de finançament, dius, ostres, aleshores, però jo també crec que ahir no es parlarà en aquesta bilateral, però sembla que Montero vindrà a parlar d'això, esperem, si no, sí que ja directament, la veritat és que este govern central no està donant resposta al problema valencià, no? Com l'ha definit el propi president de la Generalitat, i crec que ahir sí que ja no tant nosaltres, sinó el govern valencià hauria de pegar una punyada amunt de la taula i dir, escolteu, ja està bé, entenem determinades qüestions, però n'hi ha altres que no. És que parlar no vol dir que se tinga que aprovar demà, encara que nosaltres voldríem que ja s'hagués aprovat no a demà, sinó ahir. Però parlar no vol dir això, i per tant hauria d'estar damunt de la taula i parlar de com anem a solucionar. I sé que és el principal problema dels valencians i valencianes, i que només tenim nosaltres si compares amb altres territoris. Altres territoris tenen qüestions concretes i singulars, però nosaltres tenim una situació que és una anomalia democràtica, que és que som un territori pobre que paga com si fos ric. I tots hem vist la tauleta ahí, on estem a soletes ahí, en ese quadrat, no? De els pobres que paguen com a rics, ahí estem nosaltres, no? Que dius, bueno, per què ens ha de tocar els valencians? Pues ahí estem, i això s'ha de corregir. I el que no entenem és que cap govern d'Espanya hagi sigut capaç de dir, chico, si reconeguem este problema, per què no el solucionem? Respecto de esta cuestión, ¿no habéis sido poco pragmáticos? Porque estas cosas se pueden solventar en el Gobierno de España o en el Congreso de los Diputados a través de una reforma, pero vosotros tenéis 4 diputados en el Congreso de los Diputados, que no son pocos para un partido de ámbito regional, y esos 4 diputados, digamos que todo el mundo sabe que con Rajoy, pues ibais a estar contra Rajoy, y con Sánchez vais a estar con Sánchez. O sea, que normalmente vais a votar contra Rajoy, como de hecho votasteis durante la legislatura mientras estuvo Rajoy, y que luego vais a apoyar o habéis apoyado a Pedro Sánchez a cambio pues de nada, en realidad, es decir, simplemente por el cambio de gobierno. ¿No convendría o no os convendría ser un poco más pragmáticos, más para entendernos como el PNV? Es decir, el PNV tiene 5 diputados, uno más que vosotros, pero está claro que su peso específico en Madrid, que sus votos hay que negociarlos, todos lo saben, y eso les da réditos que Compromís quizás podría conseguir para la Comunidad Valenciana. Nosaltres mai hem descartat aquesta possibilitat. El problema que hem tingut és que en les situacions que s'han donat fins ara, els 4 vots de Compromís no han sigut decisius per aprovar determinades coses. Ja sé que és un poc heavy para entendernos lo que voy a decir, pero la moción de censura, si Compromís dice, ah, no, el PNV puede votar lo que quiera, pero yo no quiero, pues ya las cuentas solo salían gracias a Bildu, que no sé yo si era... Sí, ¿sabes? Pero, decir, pero encara que yo creo que Compromís no hubiera votado a favor de la moción de censura, sí, pero Pedro Sánchez era su presidente. Pero lo que quiero decir es que también Pedro Sánchez partía de la base de que le vais a votar, es decir, no hace falta negociar con vosotros porque ya sabe que le vais a votar. Bueno, yo creo que en este caso ellos saben que habrán de negociar nosotros determinadas cuestiones en los presupuestos, que nosaltres ja hem anunciat i que si no, pues, tindran complicat, no? el nostre vot. I crec que aquesta voluntat de nosaltres negociar i utilitzar els nostres vots és important, però ja te dic, si tots els que van votar la moció de censura pacten amb ell els pressupostos, a nosaltres ens poden tornar a aïllar. A Rajoy que li sigui més barat pactar amb 1 milió i pico de bascos o amb 5 milions de valencians. El preu era molt més barat amb els bascos que amb els valencians, no? I aleshores, això ho ha explicat mil vegades Joan Baldoví, nosaltres no érem ni el plan A, ni el plan B, ni el plan C, no existíem en els plans de... Tot el món sabe més o menys que estàs sesgados a un lado. Si realment haguera fet falta el vot d'un diputat, encara que fos un diputat de Compromís, ja et dic jo que haguem estat en el plan A o en el plan B, però haguem estat, però no feien falta. Ja tenien tancat en Coalició Canària i en PNV, que si era molt més barat, de fet, el preu va ser molt més barat que el que hauria sigut resoldre el tema de les inversions dels valencians o la qüestió del finançament. Jo crec que
quan més pes tinguem nosaltres, més possibilitats n'hi haurà de que sí que siguem decisores. El problema és que fins ara les matemàtiques, la suma de diputats necessaris no ha donat el cas de que Compromís siga exactament necessari per a que això... Digamos que nos vamos con la idea entonces de que estéis ahí agazapados a la espera de ser decisivos, ¿no? Y entonces venir con la carta a los reyes entera. Eso es un exacto. Poco... con intereses ya y detrás. Con todo lo previsto. Pues yo con día... Chimo, también me encanta la política ficción y me agradaría que nos explicara Fran Ferri. Ara que falten 3 mesos, no? Després, això com està gravat, ho tornarem a veure per a veure fins a quin punt. Bueno, que es vaticinarà una miqueta com veu la ciutat de València, perquè fa el resultat electoral. Què pensa que pot passar amb les noves incorporacions, Maria José Català? A veure... I després també un poc... el més aproximat possible, va, encara que no siga exacte, com veu el 26 de maig? Vols dir que et digue, faig una porra o algo? Sí, una porra. Bueno, jo crec que... No, no apretar-te tant per a que digueres números exactament. Vale. Deixem-ho en tendències. En tendències. Bé, jo crec que els dos partits del govern del Botànic jo crec que aguantaran, no? Aguantaran vol dir que pedran poc? No, que pujaran. Però els dos el mateix igual? No ho sé, no ho sé. Ai, això és el que t'estic... Ai, això és el que pregunte. No sé si m'estàs preguntant, desitjos, realitat... No, estic... bueno, conformes part del judici i eres part, pots... Te deixem que vengues un poc la teua... No, la meva sensació és que els dos principals partits del Botànic, els que estem en el Consell, anem a revalidar els resultats i inclús jo crec que millorar-los. És la meva sensació. Les dues formacions. És la meva sensació perquè crec que els valencians i valencianes progressistes i no progressistes sabran valorar que és el que s'ha fet aquesta legislatura i com ha millorat la seva vida més enllà del soroll que estem tenint darrerament. No? Jo crec que ahí, per ahir va un poc la molina. Ara, de dins d'aquesta pujada, augment, aguantar, pues clar, que m'agradaria a mi, pues que Mònica siga la presidenta. No? L'altra vegada la diferència de vots va ser de 50.000 vots, que això realment en percentatge no és molt, no és massa. I per tant, a mi m'agradaria que aquesta diferència fos al revés, no? Que la tinguera Compromís i tal. No sé si serà el que passarà, però si al final totes les enquestes, que això sí que totes les enquestes ho duen, la gran majoria de valencians dels que són preguntats en l'enquesta volen que Mònica Oltra siga la presidenta, pues la millor manera de que Mònica Oltra siga la presidenta és que la voten a ella, no? I ja està, és que no han de pegar-li més voltes. Tu vols que Mònica Oltra siga presidenta? La votes a ella i és la millor manera de que ella acabi siguent presidenta. Crec que en la ciutat de València Ribó ha fet un gran treball, ha sigut un alcalde que no ha generat grans problemes a la ciutat de València, ha sigut un alcalde que no ha sigut estrambòtic, diguem-ne, no ha anat pegant bandades d'ací cap allà, ha sigut un alcalde centrat en la gestió municipal, en millorar la qualitat de vida dels valencians i valencianes. Jo crec que ha transformat la ciutat de València en una ciutat acollidora, una ciutat simpàtica, diguem-ne, no? cap a diferents col·lectius. Molta gent diu, això de pintar els banquets amb la bandera LGTBI, això per què serveix? Doncs mira, serveix per a que les persones com jo ens sentam volguts dins d'una ciutat, no? ens sentam còmodes dins d'una ciutat. I crec que este tipus de polítiques també han sigut bones perquè han fet de València una ciutat molt més oberta i molt més visitable, diguem-ne, per el món. I crec que això també els valencians i valencianes de la ciutat de València sabran apreciar-ho i crec que traurem un bon resultat també en la ciutat de València. L'enquesta de València Plaza apuntava cap ahir, però bueno, jo les enquestes ja vos dic que no faig molt de cas quan es parla de vot, de percentatges de vot i tal. M'agrada més veure altres qüestions, no? com valoren determinades qüestions, com... Més la part qualitativa que no la part quantitativa, no, diguem-ne. I crec que en la part qualitativa també valorem positivament. Si compares les qualitatives d'aquest Consell o del govern de la nau a la ciutat de València amb les qualitatives que tenien els governs anteriors, al 2015, són molt més bones dels que tenien aquells governs i per tant no entendria que no es revalidarà ni el govern del Botànic ni el govern de la nau. Sí,
Ahí estamos en una especie de locura y demoscópica que dan cosas tales como que, pues que el gobierno está súper bien valorado pero no repite, o que alguien saca un 15% pero su candidato saca un 6% en simpatía, que es el caso de Toni Cantó en nuestra encuesta. Pero bueno, ese sería otro programa. Un día lo hacemos, Guillermo. Yo lo que te quería preguntar ahora un poco es, bueno, en 2015 el gran éxito de Compromís con 19 escaños, yo creo que abría la puerta a que para que nuestros espectadores lo entiendan, la coalición electoral, que Compromís no es un partido, es una mera coalición electoral entre Bloc Iniciativa y Verds, pudiera avanzar hacia algún sitio, hacia una concreción. De hecho, tú recuerdo que escribiste en un artículo en mi periódico junto a Vicent Marsà hablando de esto, y han pasado 4 años volando y casi te diría que se ha ido hacia atrás, porque el Consejo General, que era el máximo órgano de Compromís, digamos, no se ha reunido. Y de hecho ahora se ha sustituido para aprobar el reglamento de primarias por una trovada, y al final la sensación es que Compromís en ese sentido no se ha movido y no ha avanzado en nada en su propia, digamos, estructura, ¿no? o lo que queremos ser, ¿no? de mayores, entre comillas. Entonces lo que digo es, si Compromís no accede a la Generalitat, porque si accede yo creo que no cambiará nada, pero si no accede, ¿tú crees que es el momento de una revisión y de replantearse lo que tiene que ser Compromís? Bé, jo crec que el moment per a la revisió serà tant si accedim com si no accedim. Jo crec que... No, de fet, aquesta pregunta crec que... Perfecte. Aquesta pregunta crec que també... L'última vegada que vaig estar en este programa també la van tractar, Van parlar de... No passa ara, després d'uns anys i entonces volvemos a incidir ahí sobre... Seguro que memoria. Esta fricada te la preguntaria jo, segurament. Sí, segurament. A veure, tots sabeu, no? I a més, jo, l'article hi he publicat i tal, de que el meu model de Compromís no és el model actual, però també és cert que per a que... Clar, quan tu t'enamores d'algú, l'idealises, no? I vols que si algú siga el que tu has idealitzat, però després descobris que és una altra cosa. Però al final estàs enamorat d'aquesta persona i si la vols has de poder-la com és, no? I de moment, però bueno, jo estic enamorat de Compromís i molts des que formem part de Compromís estem enamorats de Compromís i hem descobert que Compromís no era ni el que volien que fora, ni el que pensaven que era, és una altra cosa, és una coalició de partits en la que n'hi ha les tres potes, més la gent que està adherida directament a Compromís, que de moment és el que és. I l'amor s'acaba, Fran, les hipoteques no. Sí, clar, l'amor s'acaba i aleshores quan venen aquestes crisis d'amor és el moment de replantejar-se com és aquesta relació de parella, no? I crec que això és el que haurem de veure si passa. Bueno, Fran, tú has hablado antes de precisamente de tu papel como síndic en las Cortes Valencianas. Lo has introducido a raíz del tema de la financiación porque fuiste especialmente crítico con el presidente de la Generalitat, y es así, porque objetivamente fue así, fuiste bastante crítico con la gestión respecto al tema de la financiación. Lo que yo te quería preguntar es, ¿tu papel durante estos años como síndic en las sesiones de control al presidente de la Generalitat consideras que ha sido lo duro que debía ser o que ha sido demasiado descafeinado? Eso por una parte, y aprovecho para preguntarte si te gustaría repetir como síndic la próxima legislatura o si te atrae, por ejemplo, el tema de la gestión. Y plantealo, el tema de la gestión, para que no parezca lo que... Bueno, yo considero que no he sido crítica amb el president Ximo Puig, he sido crítica amb el president Pedro Sánchez en les últimes sessions. Si però Ximo, la sessió de control és al president de la Generalitat, sí, no al president del govern. Sí, però clar, jo li pregunté al president de la Generalitat sobre què opina ell, què opina el Consell, no? El Consell del que jo forme part, sobre què està passant amb el tema de finançament, sobretot en aquesta qüestió. També li vaig preguntar sobre Rodalies Renfe, perquè crec que ahir també s'estan generant una sèrie de problemàtiques que no s'estan solucionant per part del govern central, i crec que ahir hauríem de també exigir més per part del Consell. Però si he sigut massa descafinat o massa crític, la veritat és que jo pense, mentre me feia la pregunta estava pensant, bueno, què feia Blasco, què feia Weber, no? Quan preguntava al seu president. Jo crec que allò sí que era més... A ells mai es van... A ells mai es van traure. Ja, però per a mi el Consell... És que, clar, entengueu-me, jo sóc el signi de Compromís, però quan és que hi ha preguntat estic preguntant-li al meu Consell. És que el Consell no és d'un partit o d'un altre, el Consell no és del PSPB, Ximo és del PSPB, però Ximo és el president del Botànic, i el Botànic és un pacte a tres. Aleshores, quan jo pregunto, és com si estava preguntant-li a algú del meu partit. I jo mai vaig veure un article parlant de Weber o de Blasco dient que havien sigut crítics en el president, i jo crec que
jo crec que he jugat un paper que en cada moment he considerat que era el que tenia que jugar, no? I bueno, si quan li preguntava a Chimo les mateixes coses sobre Rajoy no estava sent crític en Chimo, quan li preguntava a Chimo per les mateixes coses sobre Pedro Sánchez tampoc hauria de considerar-se que estic sent crític en Chimo, estic sent crític amb el govern central, perquè considera que el govern central no està solventant els problemes dels valencians i les valencianes. I sí que pense que el govern del Botànic està fent tot el que pot en aquesta matèria. I ens queda la qüestió de la gestió. Sí, exacto. ¿Te gustaría dedicarte a la gestió en el govern eventual? Bueno, pues jo sempre dic que estaré allà on el meu partit i els dirigents del meu partit consideren que faré millor el meu paper, no? Esa legislatura em van dir i van considerar que podia jugar un bon paper fent de síndic d'un grup parlamentari, que tots pensaven que anava a ser de 8 perquè les enquestes diuen que anava a ser de 8 i resulta que va ser de 19, diputats i diputades, i d'aixòs 19, pues, si, repetíem 5, d'aixòs 5, 2 se'n van anar al Consell, i per tant 3 ens quedaven com a veterans del grup que havien de ser un poc els que serviren a la resta de diputats per a dirigir-los, coordinar-los i tal, i en aquest moment em van dir que, bueno, pues, ser síndic del grup parlamentari era el meu paper. Jo tampoc esperava ni estar en el Consell, ni no estar, ni ninguna d'aquestes coses, i a més el paper de síndic m'aveïa, perquè vaig estar en una legislatura on existia una majoria absoluta que no donava peu a res, el parlamentarisme se convertia només en oposició i poc més, perquè feia moltes propostes que eres com pegar-te contra la paret tots els dies, i m'aveïa, no?, com a parlamentari, com a persona que escriu la democràcia, viure una legislatura on el diàleg ha de ser a tantes bandes, no? I encara que és molt esgotador moltes vegades, però m'aveïa aquest paper, l'he provat, m'ha agradat, i no descarte ni una cosa ni l'altra, no? Ja et dic, no tindria ningú problema en repetir en qualsevol d'aquests llocs, o inclús si perd les primàries, doncs pues mira, no estaré de diputat. Ara hemos quedado, además, el propio invitado nos ha alentado a que le preguntemos por las procesos de primarias en compromiso, un proceso siempre muy interesante, ¿no? Yo sí. Siempre escucho esa frase de que hay dos cosas que es mejor saber cómo no saber cómo se hacen, las salchichas y las leyes. Yo añadiría las primarias de compromiso, ¿no? Porque es algo muy complejo que yo nunca acabo de entender. Pero lo que sí que he visto es que nuestro invitado de esta noche, Fran Ferri, se va a presentar a las primarias como número 2 por Valencia, la lista de Valencia, inmediatamente después de Mónica Oltra, y en el puesto que en 2015 ocupaba el actual presidente de las Cortes, Enric Morera. Entonces mi pregunta es, ¿esto es una especie de enfrentamiento atávico entre el nuevo bloc y el viejo bloc? No, la verdad es que yo no veig així, yo veig que en política n'hi ha moments i situacions, i esa situació se podia haver donat la vegada passada, no? que sí que estàvem més en esa tensió de... i a més s'alentava més, no?, per l'espai comunicatiu del nou bloc i el viejo bloc i tal, però ara ja no estem en aquesta situació i jo em presento a ser el número 2 perquè considero que és el que em pertoca com a síndic, i sobretot perquè crec que en la llista han entrat gent nova i no he de competir jo amb la gent nova que pugui accedir a ser diputat en les Corts Valencianes, i per tant jo considero que havia de donar el pas de presentar-me el número 2, a més perquè crec que ens ve una situació en la que jo com a activista LGTBI he d'estar ahí també per a lluitar contra aquells que ens volen llevar drets, no? L'altre dia, per exemple, jo veia amb molta tristesa, no?, que un diputat de l'Assemblea de Brasil, que a més és obertament gay, havia de fugir del país, no?, per amenaces de mort, etc. I jo crec que ara és el moment de la valentia, i no estic dient que aquest diputat no sigui valent, perquè crec que la valentia també és saber decidir en cada moment. Sobreviure és molt millor que morir, no? Sobreviure per a poder continuar lluitant és molt important, i per això també em vaig solidaritzar molt amb aquest diputat, i crec que venen temps foscos en els que molta gent haurem de donar la cara, i crec que la millor manera de donar la cara era presentar-me a aquest número 2. I per cert, quan parlaves de les primàries, no?, que ningú entén i tal, l'altre dia em va fer molta gràcia perquè en un debat amb Isabel Bonitz ella diu: "I Compromís que repite les primàries 3 vegades hasta que saben lo que ellos quieren". I jo vaig dir: "Mira, Isabel, si repetim les primàries de Compromís 3 vegades jo em pegue un tir". Perquè la veritat és que en una sobra, no? Ja. Són els reglamentos. Pues parlant precisament d'aquestes primàries, d'aquest procés d'intercanvi de propostes, i també parlant del seu rival en aquest número 2, Enric Morera, m'agradaria que em digués fins a quin punt tu compartisses
La forma de actuar del presidente de Escort la semana passada en aquest enfrontament que va tindre en Toni Cantó. Molta gent de Compromís, molta gent del teu partit no va compartir que Enric Morera entrara al trapo a contestar a Toni Cantó, com que li dona ales, com que es va posar un poc al nivell de les declaracions de Toni Cantó. Tu què penses respecte a aquesta manera d'actuar, reaccionar? Bé, jo crec que i ho estem vivint aquestes darreres setmanes, no? Toni Cantó ja ha entrat en campanya i està acudint a les Corts i donant la nota setmana rere setmana, dia rere dia, i intentant copar el que és, diguem-ne, l'agenda comunicativa de cada dia a les Corts valencianes. I crec que ell buscava, no?, i se reacció tant d'Enric com de Manolo en el ple, com d'altra gent, per a, d'alguna manera, ser el protagonista ese dia i poder, d'alguna manera, ahí, com diria jo, confrontar, no?, confrontar amb determinades persones. Jo crec que hauria sigut millor directament obviar-lo i ignorar-lo, perquè la veritat és que per al que va vindre aquesta setmana, pues, que va ser per a trencar una unitat que teníem els valencians i valencianes en la lluita contra la violència masclista, trencar-ho per a tindre-hi protagonisme em va semblar una cosa nefasta, i a més que va deixar en ridícul, no?, també l'actuació del seu grup parlamentari, forçant-los a anar en contra del propi reglament de les Corts, com si sent diputats 4 anys a les Corts valencianes no se coneguen en el reglament de les Corts, que jo espero que sí que se'l coneguin, no? I el que passarà és que Toni Cantó els forçarà a fer aquesta qüestió, a pesar de que ells li van avisar de que això no es podia fer, no? Però vaja, jo crec que en aquests casos el que hauríem de fer és ignorar-lo, però sí que crec que va estar bé que quan Enric li va contestar a la portaveu adjunta de Ciudadanos enmig del ple, quan aquella estava reclamant la paraula que damunt no li pertocava perquè se n'havia iniciat la votació i tu per a fer una explicació de vot primer has d'haver exercit el vot, i crec que li va respondre bé, com diguent-li, mira, tampoc se suposa que algú de fora d'aquesta assemblea hauria de poder utilitzar aquesta assemblea per a fer rodes de premsa, però així tot l'ha fet i no passa res, no? Vull dir, ell va fer aquesta resposta i crec que aquesta resposta va estar adequada. Ahí, profundizando un poco en lo de en la posible competencia o no con Morera, si se presenta, Enrique ahí, que es el presidente del Scors, hizo una cosa un poco extraña, ¿no?, que fue decir que se iba a presentar sin aclarar un poco pues a qué puesto, pero al mismo tiempo dijo que él está interesado, digamos, en la gestión. O sea, es decir, me presento a las primarias, pero lo que quiero es estar en el Consejo. Eso fue lo que digamos, se deslizó de sus palabras. No sé cómo viste eso, porque a mí lo que me llegó es que causó cierto revuelo en el blog, porque tampoco lo había comentado con nadie, con gente de la dirección, ¿no? Contigo entiendo que tampoco, y tú eres una persona que pues que podía optar al puesto, o que, bueno, y tampoco sé en el blog, o tú mismo, qué papel crees que Morera debería jugar. Si le has visto un buen presidente de Scores y debería continuar con presidente de Scores, entiendo, no, porque te has presentado de número 2, entonces no sé, quiero decirte que opinas que... Bueno, yo creo que ¿sabes lo que te digo? Yo digo que el número 2 de la lista ya de ser presidente de Scores o estar en la mesa de Scores. Tendría lógica, ¿no? O sea, que, bueno, que ocupara el mayor puesto de representación. Hombre, puedes ser el presidente, no sé, de Scores el 6 o puedes presidir la Generalitat. Depende, o sea, porque, que, claro. Por ejemplo, si tú vas a continuar fent política, yo entenc que en la presidencia de Scores o en la mesa de Scores es fa molt poca política. Y, per tant, si tu el teu interés es fer política i jo que sé, portar determinats temes, jo que sempre està a la legislatura, temes com la llei de drets LGTBI, llei trans, etc., que he portat jo mateixa, o la reapertura de la nostra ràdio i televisió públiques, i aquests temes jo sent president de les Corts no haguera pogut portar. Aleshores, també depèn de cadascú en el seu projecte. No és més amor com a diputat o raso llevant temes com ho hacía antes. No, però és que això... Primer haurem de veure què passen les eleccions. Primer haurem de veure quins són els resultats. Si ni... Jo crec que repetirà el pacte del Botànic, però n'hi haurà que veure si Mònica és la presidenta o no, no? I això també determinarà qui té la presidència de les Corts, perquè està clar que el partit, i això és una doctrina que van sentar en aquest pacte del Botànic, el partit que presidís la Generalitat no presidís les Corts, i per tant això també són moltes variables que per això jo em presento el número 2 de la llista, i ja veurem què passa, i a partir d'ahí se decidirà. Però tu creus que Enric debería ser, per exemple, si no conseller, que és el que quería? Bueno, jo crec que Enric té una llarga trajectòria política, ha treballat, ha estat en moltes àrees, ha estat inclús en el Parlament Europeu, i crec que té una vàlua que n'hi ha que aprofitar i n'hi haurà que aprofitar en qualsevol dels jocs, però ja t'hi dic, adelantar en quin dels jocs crec que és inclús, no sé, atrevit.
Sí, esto como habló él de eso. Peque de res, sí, com hem començat este programa, no? Hem començat dient que la situació política ara mateixa no és l'oasi que tots esperaríem, no? Uh-huh. I per tant, crec que haurem d'esperar a veure què passa i quan passe, pues, se decidirà i se prendran les decisions que s'hagin de prendre, però vaja, de moment jo crec que pas a pas, no? Primer les primàries de Compromís, que ens serviran ja per a començar la precampanya, després campanya electoral, que haurem de treballar tots molt dur també per a mobilitzar la gent i que la gent siga conscient de que en aquestes eleccions ens juguem molt i que la dreta a Madrid ja està, i jo estic segur de que tancant pactes per a decidir, per a governar moltes comunitats autònomes, si es dona el cas entre l'extrema dreta, la dreta que ens va furtar des dins els valencians i la nova dreta que està es vist de carabassa, i això haurem de decidir explicar-ho als ciutadans i mobilitzar-los per a que en aquestes eleccions no es queden a sa casa, no? I que voten si realment volen que n'hi hagi un govern que continuï millorant la seva vida i un govern que coneix realment els problemes dels valencians i valencianes i no es passa el dia parlant de Venezuela o de Catalunya. Bueno, sabiendo que es imposible vaticinar, yo te hago la pregunta directa. ¿Tú crees que Enric Morera se va a presentar para competir por ese número 2 contra ti? ¿Tendrás que medirte finalmente a Enric Morera, aunque no estés en su cabeza para tomar esta decisión? Y si finalmente no, ¿qué significaría para ti? Bueno, yo la verdad es que no me importaría ninguna de estas situaciones. Ya te di que además yo a Enric me la aprecio. Es una persona en la que he compartido molt de temps, he compartido molt de treball, compartint temps durs en l'oposició i la veritat és que és una persona que m'aprecia i a més personalment conec a la seva família, conec als seus fills, vull dir, és una persona en la que tinc una relació que no, és difícil separar moltes vegades, no? La part professional de la part personal i la veritat és que no ho sé, perquè no he parlat amb ell d'això, no sé què va fer i n'hi ha dies que m'alce i pense que sí que va presentar-se, n'hi ha dies que m'alce i pense que no, però jo tant si es presenta com si no, la veritat és que crec que va ser una competició molt, molt neta, molt clara i que passi el que passi, jo portaré bé i espero que Enric també, no? I per tant, pues, no sé, ja t'he dit que no tinc molt clar, no te puc dir si crec, si o no, depèn del dia com m'alce i tal. I si Enric no es presenta, què significaria per a mi? Pues, significaria pues, que hem fet un relleu, no? Els dos, i ha sigut un relleu pues, tranquil i que crec que ell també moltes vegades ha parlat d'això, no? Inclús gent del seu entorn, i per tant també pues, jo li ho agrairia, la veritat. Abans li he preguntat sobre què pensa de la ciutat de València de cara a les properes eleccions. M'agradaria també que farem un repasset a Castelló i Alacant. Que també en les altres dues capitals valencianes la situació és diferent. A Castelló encara es governa amb coalició, en Alacant ja no, per el Partit Popular. I quines perspectives té pel que fa a les dues capitals valencianes? Bé, jo crec que la situació de Castelló és més fàcil, no? Perquè a més també és un govern que té molt bones valoracions en les enquestes, inclús crec que per damunt de les valoracions que s'han fet del govern de la nau a València i tindint ese panorama allà, pues, ja hi és en una expectativa positiva, no? de poder repetir el govern allà dalt i crec que serà possible, no? Esa repetició del govern i a més que com jo dic llarga vida al Botànic, allà diuen llarga vida al pacte de Castelló i al pacte del Grau, i igual que a València, pues, la nostra gent també està disposada a repetir el govern de la nau perquè ha sigut positiu per a la ciutat de València. I Alacant, bueno, en Alacant la veritat és que aquell dia negre, no?, en el que el Partit Popular sense tindre la majoria suficient va obtindre l'alcaldia, per una qüestió de transfugisme, etc. I coses que ahir no sabem encara massa bé què ha passat, però bueno, va ser un dia trist i clar, jo crec que serà la ciutat on més difícil ho tindrem, però crec que ahir Compromís va fer el que havia de fer, va estar fins a l'últim moment intentant buscar una solució a un problema que va suposar pues, al final la dimissió de l'alcalde i va portar a esta situació, i ara pues, el que jo crec que el que hauran de fer és encarar la campanya també
donant, no, aquesta imatge que jo crec que s'ha d'haver de donar una vegada sapiguem quin és el candidat del PSPB en Alacant, de que n'hi ha voluntat, no, de repetir, de fer un pacte també progressista, si es donen els números, per a continuar transformant la ciutat d'Alacant, passar d'aquest model del Partit Popular, que ja se van començar a sentar les bases en este pacte, a un altre model, no, de ciutat d'Alacant que es preocupi més pels alacantins i les alacantines i no aquell model que coneguem de Sonia Castedo, Ortiz, etcètera, etcètera, i els apanyos urbanístics que es feien. No? Yo quería volver un momento al tema tan apasionante de las primarias, porque ha dicho antes Guillermo, ha hablado del reglamento y que nadie lo entiende y tal. Yo no lo entiendo, yo me lo he estudiado. Pero, y sí, y yo creo que he discutido alguna vez con Fran del tema, o por lo menos lo hemos comentado, ¿no? Ahí se ha vuelto a aprobar el mismo reglamento, que al final, para que el espectador lo entienda, es un reglamento que se basa en unos puestos libres y en unas reservas de pluralidad, que se llama elegantemente, que esto creo fue en la etapa de Enric, precisamente de Morera, cuando se puso, que son cuotas, para que la gente lo entienda, que es que se reservan puestos para que las patas minoritarias, digamos, no se queden fuera del reparto. Pero digo yo también, yo creo que alguna vez, no sé si lo he comentado contigo, pero me consta que gente, especialmente del blog, que ve que igual se podría caminar hacia también unas primarias, pues digamos, abiertas de verdad, sin esas reservas, y que los más votados, digamos, que tuvieran, siempre respetando la paridad, ¿no?, pues tuvieran más opciones. Claro, pero para eso tendríamos que estar en otro compromiso, ¿no? Lo que hemos visto es que vamos a 4 años y el reglamento es el mismo, básicamente, y no se ha cambiado nada después de 6 meses de sufridas negociaciones. ¿No estás un poco decepcionado? Porque tú, por ejemplo, fuiste el más votado en las primarias, y aún así te fuiste al cuarto puesto. Bueno, entonces, bueno, la diferencia es del 3 al 4, tampoco. Sí, sí, pero quiero decir, pero al final, ¿no te sigue quedando esa espinita de decir, jo, colega, hemos vuelto a hacer el mismo reglamento? No sé. Sí, la verdad, a ver, en aquel momento, yo recuerdo que aquel pacte va a costar molt de parir, y la gente que estaba cubriendo todo aquel movimiento, sabeu que vamos a estar allí fins a altes hores de la nit, tancant el pacte, tancant l'acord, després en el Consell General es va tirar enrere, van tindre que tornar a convocar el Consell General. Però això referia a Bonich quan decía que sí, que sí, però, tres veces. Clar, ella diu que se voten les primàries diverses vegades hasta que sabes lo que uno quiere. Bueno. No, hasta que sabes el reglamento, que sabes lo que va a salir luego en las primàries. No, i va costar tant de parir i ens va costar a tots arribar tant a aquest acord que jo crec que esta vegada, la veritat és que ja tots, ja fa mesos, que ja donàvem per sentar que anava a ser el mateix reglament, i de fet és que no teníem ni ganes de tornar-nos a barallar, i que a més pensem que no tocava, no? I mentre tampoc avancem en el que és la coalició com ha de ser, jo crec que també no canviarà el reglament, perquè, ja t'he dit, igual que dos no es barallen si un no vol, dos tampoc s'enjunten si un no vol, no? El no és no, i ja està. I en este cas, canviar el reglament per a d'alguna manera suavitzar i ses reserves de pluralitat cap a un model que siga més directe entre el vot i el resultat final, anava a ser molt difícil, sí, per tant. Si no has variat el que és la coalició. Exacte, jo crec que primer haurem d'avançar en el que és la coalició, i una vegada avancem ahí i definim, si passa, no? Definint quines van a ser les noves relacions dins del que és la coalició o el que sorgisca d'ahir, ja definirem quina és la manera de triar les llistes. Bueno, nos hemos quedado sin tiempo. Fran Ferri, síndic de Compromís en las Cortes Valencianas, muchísimas gracias por acompañarnos hoy. Se pasa muy rápido. Ya lo sé, ya siempre dicen lo mismo. Pero bueno, yo creo que eso es síntoma de que al menos el diálogo ha sido fluido y hemos podido sacar los temas fundamentales. Muchas gracias por acompañarnos hoy aquí esta noche en Alcones y Palomas. Mucha suerte con estos meses tan interesantes, y luego, a partir del 27 de mayo, pues igual te volvemos a traer aquí para que nos hagas una evaluación, ¿no?, ya con los resultados bien sabidos, ¿no?, haciendo una, digamos, un ejercicio de futurismo. Muy bien, muchas gracias. Encantadísimo.